parlant de persones amb noms i cognoms i que d'alguna forma també ens hem conegut fa un temps. Aquest mes de març s'ha complert el primer any de funcionament de la residència de Vandellòs-Lloparralet i dissabte passat va tenir lloc un acte de celebració en el que hi van participar tant els usuaris i usuàries com les seves famílies. Així com també l'alcalde del municipi, Alfons García, la regidora de Serveis Socials, Cristina Borràs, i la responsable de la residència, Raquel Jané. Les 15 places que ofereix aquest equipament estan ocupades des del dia de la seva obertura. La residència estem contents perquè podem dir que des del moment 1 hem comptat amb totes les places ocupades i continuem amb aquest tarannà, amb les 15 places ocupades. Tenim llista d'espera, això ens anima a continuar per aconseguir tenir la residència Hospitalet de l'Infant i després pues, per poder accedir a una plaça d'aquí de la residència, si algú està interessat en vindre, pues, el primer que hem de fer és venir a la mateixa residència, demanar hora i des d'allí ja li explicaran tots els tràmits i quina és la documentació i tots els requeriments que es necessiten per entrar. Però clar, de moment ja et dic, són 15 places i estan plenes. Però bueno, la gent que vulgui estar en llista d'espera, perquè doncs, amb aquesta llista d'espera va rotant, pues, és imprescindible que vinguin aquí i que s'informen. Nosaltres no podem dir res més que estar contents d'haver pogut oferir aquest servei i la nostra satisfacció és veure la satisfacció dels usuaris i de les famílies cada cop que venim aquí a visitar-los. L'acte va tenir lloc dissabte al matí i va comptar amb l'actuació del Pallasso Moniato, que va oferir un espectacle d'humor i màgia per a tots els assistents. Tinc un problema, porto tota la setmana ensenyant el color blanc. Era un 50% d'error, eh? I ara què farem? Calla, què farem? Tu els volies roja, però no passa res.